Última hora, acaben de sabotejar l'avió que transportava a Ursula von der Leyen fins a Bulgària. Però si vols saber realment què ha passat, t'ho explico al final del vídeo. Després d'uns anys d'unes relacions més o menys turbulentes entre París i Berlín, sembla que l'eix franco-alemany torna a reviure. I és que el lideratge tant de França com alemany a la Unió Europea és molt important, ja que els dos són els eixos més potents de l'economia europea. I és que, aparcant les seves diferències, els dos líders s'han reunit per assegurar més garanties de seguretat per a Ucraïna. I entre altres coses han acordat sancions més estrictes per Rússia i els seus aliats i revitalitzar el projecte del successor de l'Eurofighter. I que no m'oblidi, també han assegurat que s'involucraran més en el projecte de llei de la EU Inc., com se la coneix informalment, o el 28 règim fiscal de la Unió Europea per facilitar la creació d'empreses europees sense tenir en compte 27 règims fiscals diferents dins de la pròpia Unió. I en aquest cas no només França i Alemanya, sinó també Polònia viatgen a Moldàvia per celebrar l'aniversari de la seva independència i demostrar també compromís amb el procés d'adhesió de Moldàvia a la Unió Europea. Recordem que les eleccions legislatives a Moldàvia estan ben a prop i sembla que les forces prorusses podrien estar agafant bastant de suport. I de Moldàvia passem a Itàlia, perquè sembla que Giorgia Meloni, la primera ministra italiana, marca molt més clarament el seu canvi de rumb vers el discurs de la Unió Europea. I és que, si recordem, la setmana passada va ser notícia que Mario Draghi, al míting de Rimini, va recalcar que l'única manera que Europa fos important a nivell global era reformar els tractats i federalitzar més la Unió Europea. I és que, precisament en el mateix míting de Rimini, Giorgia Meloni ha assegurat que la Unió Europea ha de fer menys, però ho ha de fer millor, més conjuntament i més fort. I, de fet, ha assegurat que recolzaria la creació d'un exèrcit europeu. Podria estar Giorgia Meloni marcant el rumb d'un nou europeisme? Recordem que el seu partit forma part dels conservadors i reformistes europeus, un partit més aviat euroescèptic, i que de fet va ser creat pels Tories britànics, que van recolzar majoritàriament el Brexit. I finalment passem a la notícia estrella, perquè Ursula von der Leyen ha començat la seva ruta a través de 7 països que comparteixen frontera tant amb Rússia com amb Bielorússia, per assegurar el compromís de la Unió Europea amb la seguretat d'aquests països i de tota la Unió Europea. I és que Rússia i Bielorússia porten mesos amb atacs híbrids a aquests països, amb allaus migratòries o atacs cibernètics. I això és precisament el que li ha passat a l'avió on Ursula von der Leyen viatjava fins a Bulgària. I és que la Comissió Europea ha confirmat que ha rebut un atac al GPS que transportava l'avió. I sembla que fons de Bulgària apunten a Rússia. A part de Bulgària, Ursula von der Leyen viatjarà també a Romania, Polònia, Finlàndia i els 3 països bàltics. Com sempre, no us oblideu, si us ha agradat el vídeo, de donar-li like i seguir-nos tant a Inèdit com a mi per no perdre-us cap novetat.